És el nou mural de l'artista japonesa resident a Barcelona, Mari Ito, a la Casa dels Xuclis, l'equipament que acull famílies de nens en tractament de càncer al barri de Montbau. Va posar-s'hi al maig i està a punt d'acabar aquesta obra que dona la benvinguda als usuaris i vol fer la seva estada una mica més amable. Quiero dar como alegría y sensación más alegre y dar un poco de más energía. Influenciada per la tradició del seu país, però també pel modernisme arquitectònic, explica que vol transmetre emocions, la possibilitat de jugar amb la perspectiva, els colors i els detalls pintats amb pinzells fins destaquen en una obra que també ha volgut integrar en l'entorn. He dibujado primero un poquito flor de este jardín también, por eso tiene algunas flores de verdad de aquí están pintando. Fa temps que l'entitat que gestiona la casa, la FANOC, buscava fer una intervenció d'aquestes característiques a l'espai, però han volgut esperar a trobar la que han considerat que podia ser més adequada. En una casa que està al costat de l'hospital, que hi ha un equip multidisciplinar que els hi fa l'acollida i que tenen un espai privat, personal, com són els apartaments, espais comuns per convertir el seu dia a dia i de manera gratuïta. Diverses empreses, administracions i entitats han col·laborat en la iniciativa del mural que es presentarà en societat a la tardor. Coincidirà amb el 10è aniversari de la Casa dels Xuclis, que va obrir portes l'octubre del 2010.